Soc Juli Capilla, editor de Lletra Impresa Edicions, i vinc a presentar Diari íntim d'un editor d'Eullan Jung. El traductor és Jorge Salabert, que és valencià, però fa més de 25 anys que viu a Canberra, a Austràlia, i ja ens havia traduït prèviament un altre llibre, que és el de Subhas Jairet, Després de l'amor, i ens va proposar també aquest llibre. Tenen aquest comú denominador que hi ha molta gent a Austràlia, que és una realitat que ve de fora, i que combinen l'anglès en l'escriptura també amb el seu idioma d'origen. Per al traductor és un repte, perquè clar, l'anglès tant de l'hindi com del xinès no és l'anglès genuí d'un autor australià, anglosaxó. I aleshores això té un exotisme d'una banda i una riquesa també, perquè ells adopten un idioma i més o menys s'adapten de la millor manera. I és un editor despullat. Treballa per al govern xinès i el govern xinès no li deixa fer el que ell voldria fer, el que ell voldria editar. Aleshores es dedica a llegir manuscrits que sap que no portaran enlloc i al mateix temps intenta preservar la família d'un sistema autoritari i l'envia a Austràlia. I mentrestant es deixa dur per les seues dèries sexuals. Bé, jo recomanaria molt la lectura d'aquest llibre perquè és una mirada totalment diferent, és una visió des d'Àsia i també des d'Oceania. És un perfecte coneixedor de dues cultures, perquè està a cavall entre la cultura occidental i la cultura oriental. I això dona una perspectiva totalment nova i diferent que jo crec que al lector li agradarà moltíssim.